Tots els ciutadans de Barcelona s'han convertit en superhumans hipermusculats després d'entrenar-se cada dia a la platja de la Barceloneta. La Casa Reial reconeix que el Palau de la Zarzuela és propietat de Quique Sarasola. Jeure panxa en l'aire segueix sent el mètode més efectiu per obtenir carícies, segons confirmen diversos gossos analistes. Les úniques mascaretes que ha facilitat el govern central a Catalunya porten un filtre que tradueix al castellà tot el que es diu. Es que no sé si es intencionado, ¿sabes? Dic que no sé si es intencionat o no, però és que és molt molest, perquè se me hace raro hablar en castellano con mi familia. I a més, se me sube todo el rato y voy cambiando de idioma tota l'estona. Les autoritats reconeixen que el lot de mascaretes estava destinat inicialment a la Comunitat de Madrid i a Andalusia. Per això a la zona de Vic, diversos ciutadans parlen ara amb accent de Cadis. Clar, i compte amb això perquè és perillós. Ahir vaig dir tros de quòniam amb la mascareta posada i el filtre es va col·lapsar i mira, va començar a sortir fum i quasi ben cremo tota la cara. Vull dir, és que és muy fuerte esta movida, macho. Amb l'arribada de l'estiu, els catalans deixen de banda la lluita contra el coronavirus per centrar-se a matar mosques. De moment no aconsegueixen baixar la corba de mosques i mosquits i per això el govern ha comprat lots de matamosques de reforç a la Xina. Els catalans que han estat fent exercici online durant el confinament comproven ara que només s'han aprimat a internet. A les fotos del mòbil surten en plena forma, però davant del mirall segueixen sent grassos, analògics. Els experts alerten que el coronavirus s'ha afaitat i ara els tests no el reconeixen. Amb la nova mutació el virus està molt més atractiu i al cos li costa més resistir-s'hi.